amb la col·laboració de l'Obra Social La Caixa. Els humans volem conèixer el món que habitem i l'univers del qual formem part. Som curiosos i inquiets. Però no hi ha una única manera de copsar, d'intentar comprendre el món. La ciència i l'art són dues formes de coneixement que intenten donar resposta al profund desig humà de saber. En aquest deu vaig aprofundir la distinció entre l'art i la ciència. Conversarem amb l'artista Eugènia Balcells, una de les pioneres del videoart, i amb Josep Perelló, físic i investigador a la Universitat de Barcelona. L'art i la ciència poden trobar-se en qualsevol indret. Les mirades són diferents i alhora complementàries. Una muntanya, un bosc, són un ecosistema, però també un espai per explicar històries i expressar la creativitat humana. Entrevistem a Pau Alsina, professor i investigador en Arts i Humanitats a la Universitat Oberta de Catalunya i director de la revista Arnodes. Carme Ruiz, curadora de la Fundació Gala Salvador Dalí, ens dona les claus de la fascinació per la ciència del pintor empordanès. I Mònica Bello, comissària d'exposicions, explica la convivència entre artistes i científics al CERN de Ginebra. Un accelerador de partícules, les imatges de l'espai, els arbres, la natura, l'observació atenta del cel i tantes altres experiències que han estat i són font d'inspiració tant per a la creativitat científica com artística. La ciència realment ha estat present d'alguna forma tota la meva obra. A part de que jo també vaig estudiar arquitectura tècnica i també vaig estudiar física i vaig estudiar química i sempre m'ha interessat la visió de la ciència. M'ha interessat la ciència i la filosofia. Un aconteixement que per mi va ser també un molt excitant va ser el dia que em vaig enterar que els elements de la taula periòdica doncs tenen una veu pròpia, és a dir, tenen un espectre de llum que els identifica com una firma lumínica. I així tenim tota la taula periòdica, que jo li vaig fer un homenatge, que és un homenatge als elements, que conté els espectres de tots els elements. Aleshores, què vaig fer? Les vaig agafar, les vaig ficar i les vaig fer interrelacionar-se com una metàfora de la creació de tot. El viatge va començar amb freqüències i homenatge als elements, després va continuar amb Univers i vislumbrar l'univers, que és un documental que vam fer a Roque de los Muchachos parlant amb el meu cosí, que és astrofísic, i aquest viatge encara s'ha prolongat amb un treball sobre les partícules subatòmiques. Venus, amb la seva veu. Mercuri, amb la seva veu, també. Mars. L'univers és un treball sobre la visió, sobre els límits de la visió humana en aquest moment.
des d'un lloc del planeta, en aquest cas la illa de la Palma, què puc veure jo amb una càmera de vídeo i totes les lents de la càmera, i si deixo que aquesta visió es prolongui amb el que veuen els telescopis òptics en aquest moment. O sigui, és un treball sobre el món visible. No puc pensar en les arts com un territori abstracte i la ciència, no. Són dues maneres d'acostar-se a la realitat que crec que s'enriqueixen d'una de l'altra i l'altra de l'una, però, a més, de totes les altres, com t'he dit. O sigui, només podem que enriquir-nos. El nou treball d'Eugènia Balcells es podrà veure a Barcelona l'any vinent. Una de les seves obres, Homenatge als elements, es troba a la Biblioteca de la Facultat de Física de la Universitat de Barcelona, on Josep Perelló impulsa la generació de coneixement científic tot implicant artistes i ciutadans. El projecte Open Systems sobre participació i pràctiques artístiques neix d'una etapa anterior, que era treballar en un centre d'art i veure si era possible intentar plantejar produccions artístiques, o sigui, exposicions, des de la confluència de l'art i la ciència. Aleshores, en aquell moment, dins aquí a Catalunya, vam començar a pensar en quins artistes podrien entrar en aquest joc i anar molt més enllà del que podríem esperar. Doncs l'Eugènia Balcells va sortir directament a la llista i va ser, de fet, la primera artista que va entrar en aquest joc, en un espai que en dèiem espai laboratori. Va ser possible pensar algunes coses que poguessin tenir un benefici per la ciència, ni que sigui a nivell educatiu, a través d'una taula periòdica, o per la pròpia treball de la pròpia artística, perquè pogués anar més enllà en la interpretació del que és la llum. Una mica la motivació d'Open Systems és creure que és possible fer ciència, ciència seriosa tal com s'avalua dins l'àmbit acadèmic, però amb la implicació ciutadana i amb pràctiques artístiques que permetin anar una mica més enllà, que permetin aquella reflexió, aquella fins i tot trapelleria, que fins i tot l'artista sempre està permès, no? té aquest permís, no?, per poder-ho fer. Doncs intentar anar una mica més enllà i pensar que així es poden formular millors preguntes científiques i es poden obtenir millors resultats científics a través de l'apertura del procés de recerca per ell mateix. O potser un dels més recents és un que precisament hem fet com a projecte europeu, que es diu Stanford Youth, i és un projecte de ciència ciutadana, que al cap i a la fi és un projecte de participació. És un projecte per canviar i millorar l'aprenentatge de la ciència, la tecnologia i les enginyeries. Com ho hem fet? Doncs amb un procés de codisseny, amb els nanos de quart d'ESO de tres llocs, Badalona, Barcelona i Viladecans, doncs quins són els interessos que tenen, què els preocupa de la seva ciutat i què pensen que podrien millorar. Per què? Doncs per poder finalment arribar al públic i arribar a la ciutat i arribar al carrer i instal·lar una mena de sistema de recollida de dades que es transforma en una gran experiència. Hi ha gent de Big Data? Sí. Hi ha gent de física estudiant probabilitat i estadística i comportament humà? Sí. Però, a més, hi ha moltes altres persones expertes sobre participació, sobre comunicació, sobre com reflexionar de manera profunda sobre alguns dels temes, i això, òbviament, aquí se'ns escapa. Necessitem de la col·laboració d'altres agents, com, per exemple, agents artístics. Per allò, investiga noves formes de generar coneixement a partir de preguntes compartides i respostes transgressores. A més de gran artista, Dalí va ser també un divulgador científic? L'obra de Dalí no es pot entendre sense la fascinació que sent per la ciència. La veiem reflectida en tota la seva obra
i és una manera de conèixer tots els avenços científics que han passat durant el segle XX, científics i tecnològics, o almenys aquells que li van cridar més l'atenció. Dalí és una persona molt curiosa per naturalesa, està en un ambient que propicia que sigui curiós, ell està en un moment en què tot avança molt ràpidament, en què el paradigma científic canvia, estem des del punt de vista de la física, que les coses es veuen d'una manera. Aleshores, al primer decenni del segle XX, el paradigma canvia totalment, apareix la mecànica quàntica, el punt de vista, les coses les veiem segons l'observador, i això el va fascinar. Aquí tenim l'Eda atòmica, que és una pintura representativa de l'època atòmica de Dalí. En ella el que veiem és la conjugació dels seus estudis sobre física atòmica barrejats amb els seus coneixements sobre perspectiva. Aleshores, el que veiem és la recreació del mite de l'Eda, on tot flota, tots els elements del quadre estan flotant, de la mateixa manera que les partícules de l'àtom floten en el seu interior. A més, per la realització d'aquesta obra, Dalí va necessitar l'ajuda d'un matemàtic, que era amic seu, que es deia Matilda Gica, que el va ajudar en tot el tema de la proporció àurea. Tenim aquest catàleg que Dalí conservava a la seva biblioteca, que de fet és el catàleg de l'exposició on te presenta per primera vegada el quadre aquest de gran format que dedicava Watson i Crick. I ell aquí, a banda de l'obra dedicada a l'ADN, doncs la coberta del catàleg es veu perfectament la molècula d'ADN representada i a més amb les fotografies dels dos descobridors. I aleshores ell no se n'està de fer de divulgador dels temes científics que en aquell moment li preocupen. És a dir, que la vida de Dalí està trufada d'encontres des del seu punt de vista amb la ciència, però d'encontres amb científics. Això ens permet dir que la influència va ser mútua. Dalí incorpora temes científics a la seva obra, però els científics no són exempts d'aquesta influència. És com si Dalí fes de mitjancer, vull dir, apropés la cultura científica a la gent. El canvi de paradigmes científics va tenir una gran influència en l'obra de Dalí. Pau Alsina és un especialista en art, ciència i tecnologia. És professor dels Estudis d'Arts i Humanitats a la Universitat Oberta de Catalunya i director de la revista Arnodes. Ens hem citat el Cosmocaixa. Doctor Alsina, art i ciència són una estranya parella? Més que una estranya parella, són una parella de fet. És a dir, crec que mai ha estat una estranya parella. De fet, hi ha hagut una relació entre art i ciència al llarg de la història i podem trobar molts exemples molt reconeguts, d'alguns artistes molt reconeguts. I aquesta relació entre art i ciència s'ha donat molts fruits, val? Ara bé, potser sí que podríem estar d'acord en que a vegades aquesta relació no s'ha explicat, no s'ha mostrat, no s'ha fet visible, no s'ha explicitat. Però de relació n'hi ha i des de molt enrere. Per tant, pel que diu, la idea aquella de Snow, que es va fer tan popular als anys 60, 70, de dues cultures, una cultura tecnocientífica i una cultura humanística allunyades, no és vigent ni mai ho ha estat. Aquesta divisió avui en dia doncs, està superada. No hi ha dues cultures, hi ha moltes cultures, hi ha N cultures interrelacionant-se unes amb les altres. I ens trobem en un moment, en un context en el que la tecnologia doncs, alhora facilita encara més aquesta interconnexió entre diferents formes d'aproximar-se al coneixement. I si bé al llarg de la història aquestes connexions entre art i ciència sempre s'han produït, ara es veuen doncs, molt incrementades, no? Perquè hi ha elements que faciliten aquesta interconnexió. Doctor Alsina, hi ha alguns pensadors que defensen que avui, per entendre el món i pensar en el món que ve, només cal fixar-se en la ciència. I a partir d'aquí
doncs, ha aparegut aquest moviment molt potent en el món anglosaxó de la tercera cultura. Què és la tercera cultura i com ho veu vostè? Entenc que no hi estarà massa d'acord. La tercera cultura d'alguna manera pretén unificar, sinó fer convergir aquestes diferents visions en pro d'aquesta visió holística. Entenem que això és positiu per tothom, tant per una com per l'altra cultura, com per tot, diguem-ne. No? Tercera cultura pressuposa la divisió en dues cultures. En tot cas, el que ens quedem d'aquí i el que trobem interessant és aquesta idea d'integració i d'interconnexió entre diferents àmbits de coneixement. I que, de fet, el que avui se'n diu l'STEM, no? Science, Technology, Engineering, Art and Math, el que pretén, d'alguna manera, és posar en connexió aquests diferents àmbits de coneixement. Que, per qüestions històriques i també de la necessitat de producció de coneixement especialitzat, doncs hi ha hagut un moment històric en el qual això s'ha potenciat molt, aquesta compartimentació. Parlant precisament de producció cultural, com estan afectant les tecnologies de la informació i la comunicació, internet, aquesta producció cultural? Posi'ns alguns exemples. Sí, de fet, tenim molts bons exemples. Aquí a Barcelona, per exemple, on, de fet, és un dels espais on major activitat vinculada a la cultura digital hi ha, no solament a tot l'Estat, sinó també a nivell europeu, déu-n'hi-do el que hi ha. Diguem-ne, ja tenim grans festivals com el Sonar, no? Que té un apartat de Sonar més D, que és justament el que dedica a mostrar aquest tipus de produccions culturals vinculades a les TIC, diguem-ne, les tecnologies d'informació i comunicació, o al Festival Art Futura, que també és prou conegut, o al Festival d'Off. Diguem-ne, tot això són produccions de cultura digital, on es mostren, s'exposen i són ben populars. Diguem-ne, tenen una acceptació popular molt gran. Els videojocs, les indústries dels videojocs, també són producte d'això, d'aquesta connexió entre les tecnologies d'informació i comunicació amb la cultura popular, la cultura audiovisual, en aquest cas. No? I el que fa és trastocar tots els processos de no solament de formació, com dèiem abans, sinó de formació, de producció, d'investigació, de difusió, d'exposició, d'exhibició, la interacció entra en acció i llavors les possibilitats que això obre en els espais expositius com aquest doncs són moltes. No? Barcelona ha esdevingut un gran centre de la cultura digital, afirma Pau Alsina. Destacats artistes digitals, però també centres de recerca de primera. Anna Marcial, Aina Torrents i Anna López, guanyadores d'una menció especial en el concurs Explica'm la ciència, han visitat l'Institut de Física d'Altes Energies per descobrir la matèria fosca. Avui parlarem sobre com fer mapes de la matèria fosca. Estem a l'Institut de Física d'Altes Energies que col·labora en el projecte internacional Dark Energy Survey. Hem tingut l'oportunitat de parlar amb dos especialistes en aquest tema, Carles Sánchez i Judit Prat, dos estudiants de doctorat. Què és la matèria fosca? Doncs la matèria fosca és un tipus de matèria que no interacciona amb la llum, per això no la podem veure, però de la qual podem detectar els seus efectes gravitatoris. Per què vas decidir estudiar aquesta part de la física? Doncs sempre m'ha interessat aquesta connexió que hi havia entre la cosmologia, l'univers, les escales tan grans, amb la física de partícules, les coses, les peces més fonamentals de l'univers. I després vaig tenir un professor a tercera carrera d'aquesta assignatura que em va agradar molt i això em va animar a seguir fent recerca aquí. Com es fan els mapes de la matèria fosca? Tota la matèria, inclosa la matèria fosca, gravita. Llavors, seguint la teoria de la relativitat general, sabem que la llum es corba per efectes gravitacionals. Aleshores, si estudiem la distorsió de la llum de les galàxies llunyanes, podem reconstruir la distribució de matèria fosca que hi ha entre aquestes galàxies i nosaltres. De què tracta aquest projecte? Doncs en el Dark Energy Survey tenim un telescopi a Xile que fa fotos del cel i detectarem fins a 300 milions de galàxies. Llavors, d'aquestes galàxies podem mesurar la seva forma
i per poder estudiar les distorsions d'aquestes galàxies i després poder construir els mapes de matèria fosca. What are dark matter maps worth for? Well, the universe relies on a balance. On one hand, we have dark matter, which is forms a skeleton for the universe, and in principle, this is an attractive force, and the galaxies that we can study move towards this skeleton. And on the other hand, we have the dark energy, another mysterious component of the universe, which is a repulsive force which counteracts this gravitational force. And by studying dark matter maps at different epochs, we can see how this balance changes with cosmic time. L'home té la necessitat de conèixer els seus orígens i ho fa a través de molts camps, com per exemple l'astrofísica. Però el que potser no sabem és que la foscor de l'univers ens acabarà portant la llum. Una iniciativa del CERN de Ginebra fusiona art i ciència. Més de 100 artistes s'han capbussat en la física de partícules. Desde el 2011 invitamos a artistas a venir al laboratorio y pasar desde un día a tres meses con nosotros. El objetivo es generar un diálogo, una conversación, incluso una colaboración, de manera que los científicos aporten no solo tiempo, muy generoso, sino también conocimiento y un mayor entendimiento de qué significa la ciencia hoy y qué significa en específico la ciencia de física de partículas. Es un lugar único. Primero, es un laboratorio dedicado a ciencia fundamental, es decir, no es aplicada, es un lugar dedicado enteramente al conocimiento, a la curiosidad humana, a cómo nos preguntamos en torno a muchísimas preguntas, el universo, qué hacemos aquí. Unas preguntas que los artistas se han hecho durante pues, toda la historia de nuestra civilización. Es una gran oportunidad para que ese espíritu de preguntarse en torno al mundo se haga desde dos ramas importantísimas en nuestra cultura de hoy. The world is changing, spinning in new directions and ways, in both the arts and the sciences. Take the largest machine on the planet, the Large Hadron Collider, which collides particles just under the speed of light. El artista, con este contacto y este diálogo continuo y el hecho de que esté incorporado en la actividad cotidiana del laboratorio, puede encontrar anclajes en su propia obra con la ciencia que se desarrolla en el CERN. Add over 60 other cutting-edge experiments and you have CERN, the largest particle physics laboratory. Nos dedicamos a cualquier tipo de disciplina de la creación. Hemos tenido escritores, arquitectos, diseñadores y sobre todo, fundamentalmente, artistas visuales. Cierto que tenemos un gran componente de artistas que trabajan entre tecnología y ciencia, por las características y la naturaleza del laboratorio. Es un gran hub del conocimiento, es un lugar donde la gente va a encontrarse, a discutir, a compartir ideas y a compartir herramientas y recursos. De modo que eso lo hacen con gran generosidad, ya sea con un científico como con un artista.
Estoy segura que Dalí sería no solo uno de los artistas que estaría llamando a nuestra puerta, sino además un gran candidato, porque lo que nosotros buscamos es facilitar el hacer preguntas de cualquier tipo, sin complejos y yendo a los límites de nuestra capacidad de entendimiento. Y creo que Dalí es una de esas personas, o fue en su momento. Ens cal un lloc, una plataforma, on es puguin tornar a trobar totes les línies tot del saber que han estat separades durant tant temps. Penso que ara tenim que viure com un nou renaixement. Què vol dir? Que la ciència es trobi amb l'art, es trobi amb la filosofia, es trobi amb l'economia, es trobi amb la poesia. O sigui que nosaltres tornem a estar al centre i que el saber ens eviti i que nosaltres podem expressar-nos i decidir sobre el món des d'un lloc molt savi en el que totes les disciplines es troben, no només l'art i la ciència com a extrems, sinó totes. Nosotros siempre hablamos de que hay algo en común y es la creatividad, la curiosidad, la inquietud y la ansiedad por entender cómo funciona el mundo. Y esto es algo común entre artistas y científicos. Y no es que ellos se vuelvan más científicos unos y más artísticos otros, sino que ya lo son. Y por eso se entienden de una manera bastante clara y eso es lo que queremos probar. Jo crec que en un futur la paraula art i ciència ja no serà un binomi. És que ni tan sols jo crec que en parlarem d'aquesta manera. Jo crec que el que sobretot farem és buscar una pregunta compartida i procurarem respondre entre tots, amb els artistes, amb qui sigui, i des de la indisciplina, des de la rebel·lia. L'any 1964, Charles Snow va escriure el llibre Les dues cultures i la revolució científica. Argumentava sobre l'allunyament entre les ciències i les humanitats des de finals del segle XIX. La fragmentació del coneixement, la hiperespecialització, certa prepotència a banda i banda, van allunyar la ciència i les humanitats. A diferència d'altres èpoques històriques, la relació va passar a ser clandestina. Però mai s'ha trencat. De fet, és impossible. Art i ciència sempre han estat una parella de fet. Internet i el desenvolupament de les tecnologies digitals ha fet més transparent aquesta relació. Una altra cosa és que convisquin sota el mateix sostre. Això suposaria una gran revolució educativa i cultural que segur que Ramon Llull o Leonardo da Vinci, entre molts altres, aplaudirien amb entusiasme. Amb la col·laboració de l'Obra Social La Caixa.